La residència Jardins de Vall-d'Oreig ha tornat a organitzar una activitat ben animada per als seus residents. Aquesta vegada, el grup Marxosos del Vallès ha tornat a visitar les instal·lacions per oferir-los un espectacle musical carregat de ritme, alegria i disbauxa. Puisque tu me tiens pour toujours auprès de ta main, comme un tout petit pantin. Que Déu els escolti perquè tornin a fer un altre número d'aquests tan bonics. No, que ho han fet molt bé, que val la pena que torni una altra vegada, que estarem molt contents. Que torni una altra vegada, Perfecte. Ho ha fet molt bé, molt bé. Vull dir, jo ho celebro que molt bé, molt bé. No, m'ha encantat aquesta cançó de Rosó. És molt sentimental, molt sentida. Moltes gràcies. Cristina Gurbide, directora de Jardins de Vall-d'Oreig, remarca la importància de fer activitats per donar vida als seus residents. Es importante porque dan vida. O sea, en una residencia, en la vida, en todo, al llegar a una edad determinada quedan unas cuantas alegrías, mucha experiencia, mucho pasado y pocas cosas en las que de repente pues sientas mucho, vibres, etcétera, etcétera. Entonces, cualquier actividad, canto, baile, cocina, lo que sea, que se pueda hacer en una residencia, da vida a los residentes. Reaviva a los residentes. La bondat sol se'n